Richie Llum, Benvinguts al meu món. a prop. Benvinguts a Els contes Samarreta d'en Richie. amb el logotip a l'habitació. Hola, sóc en Richie i cada diumenge teniu un relat que us narro jo mateix. Així que comencem. Fons blanc, text negre. Rellotge, globus, calavera. A l'habitació. Avui m'he despertat tard i tot per culpa que l'alarma del mòbil no ha sonat. I m'he dit, estic sonat, faré tard a la feina si no pujo immediatament al cotxe. Un cop a dins i després d'acordar-me el cinturó de seguretat, he mirat el rellotge i he engegat el cotxe. En posar-lo en marxa, la ràdio s'ha engegat sola. Avui el presentador encara no ha arribat, diu un home en el programa. És un irresponsable, diu una dona. Són els meus companys de feina i públicament estan dient que faig tard. M'enfado i pitjo l'accelerador i penso, si no vull perdre la feina, haig d'arribar ja. Al mig del pas hi ha un home amb un globus en forma de calavera. Vaig a tanta velocitat que no puc frenar. Sento un soroll, és el telèfon. L'agafo com puc, em desperto i sóc al llit. Era l'alarma del mòbil. Encara arribaré a temps a la feina. Hola, sóc en Richie i aquest espai és per vosaltres. Si fas contingut en català, en comptes d'aquest vídeo, podràs posar el teu. Us deixo tota la informació a la descripció. Fins aviat!